que fan vaga Jordi Pina i Jaume Pedrós. Què tal? Endavant. Hola, Jordi. Hola, hola. Què tal? Endavant. Senyor Pedrós, fins quan volen aguantar aquesta vaga de fam els seus pacients? No ho sé, no m'ho han dit. Han dit que de moment és indefinida. I, per tant, ni jo mateix ho sé. L'objectiu és, senyor Pina? El que hem dit aquest matí és denunciar una circumstància que és habitual, que és normal, però intenten remoure consciències, que la ciutadania no assumeixi com a normal allò que no hauria de ser, que és que el Tribunal Constitucional trigui tant temps en resoldre qüestions que afecten els drets bàsics, els drets fonamentals dels ciutadans, i que a més això suposi un tall per poder accedir a instàncies superiors europees. Denuncien el bloqueig del Tribunal Constitucional. Denuncien el bloqueig del Tribunal Constitucional, que impedeix l'accés al Tribunal Europeu de Drets Humans. La gent ha de saber, recordem una vegada més, que no es pot accedir al Tribunal Europeu de Drets Humans si no s'han esgotat les vies jurisdiccionals ordinàries i extraordinàries del país d'origen. Si el Tribunal Constitucional no resol admet a tràmit, perquè si no admet a tràmit no hi ha problema, no s'admet i ja hi pots anar. Però si t'admet a tràmit i triga un any, 6 mesos, 8 mesos en resoldre allò que s'hauria de resoldre habitualment en 15 dies, un mes i mig o 2 mesos, doncs t'estava dant la possibilitat d'anar al Tribunal Europeu de Drets Humans. I ells entenen que això, a més, està fet exprofès. I, per tant, per això ho denuncien. Un bloqueig que el Jordi de Planell ha estudiat en detall i ara ens explicarà. Jordi, bona nit. Senyor Pina, els advocats denuncien que el Tribunal Constitucional els està acceptant tots els recursos que presenten, però diuen que després els desa en un calaix i els manté bloquejats. Però anem a pams. Fins ara, els advocats han presentat al Tribunal Constitucional una 12ena de recursos d'empara contra decisions o bé de l'Audiència Nacional o bé del Tribunal Suprem. Habitualment, el Tribunal Constitucional sol tombar la gran majoria de recursos d'empara que rep, però de moment ha acceptat tots els recursos que han presentat els advocats dels presos catalans. I així, doncs, de què es queixen? Doncs consideren que el Tribunal està acceptant els seus recursos per dilatar al màxim els terminis, perquè, de fet, encara no ha resol cap d'aquests 12 recursos que li han presentat. I això, diuen, contrasta amb el fet que hi hagi altres recursos també relacionats amb el procés sobiranista que s'han resolt de manera molt més ràpida. Posem alguns exemples. Per exemple, el PSC, el grup parlamentari socialista, el setembre del 2017, va presentar un recurs d'empara al Tribunal Constitucional contra una decisió que havia pres la mesa del Parlament en relació a la tramitació de la llei del referèndum. El Tribunal Constitucional va admetre a tràmit el recurs en qüestió de setmanes i el febrer d'aquest mateix 2018 va emetre un veredicte donant la raó als socialistes. Per tant, en qüestió de 6 mesos, tot el procediment va quedar tancat. Però els advocats no només denuncien això, també es queixen que hi ha peticions que formulen i que no els accepten i que, en canvi, sí que s'han tingut en compte en altres casos relativament similars. Posem un altre exemple. Recordareu el cas Blanquerna. Doncs al setembre del 2017, el Tribunal Constitucional va suspendre l'ingrés a presó dels condemnats per l'assalt a la llibreria Blanquerna de Madrid de la Diada Nacional de l'any 2013. Com ho van aconseguir? Doncs perquè els seus advocats van interposar un recurs d'empara al Tribunal Constitucional i, a més, van demanar als magistrats que, mentre estudiaven aquest recurs, congelessin l'ingrés a presó dels seus clients. El Tribunal ho va concedir i, per això, encara no han entrat a cap centre penitenciari. En canvi, aquest criteri no s'ha aplicat en el cas dels presos catalans, perquè cada vegada que algun dels seus advocats ha demanat al Constitucional que excarceri els seus clients, és a dir, que els tregui de la presó mentre estudia alguns dels recursos que han presentat, el Tribunal s'hi ha negat perquè entén que això seria anticipar la sentència. Per tot plegat, els advocats consideren que el Constitucional està allargant, diuen que de manera innecessària, la presó provisional i, a més, també denuncien que tot això impedeix que puguin arribar ja al Tribunal Europeu de Drets Humans, el Tribunal
Tribunal d'Estrasburg, perquè per poder anar a Europa abans cal haver esgotat totes les instàncies de la justícia espanyola. I això encara no ho han aconseguit precisament perquè encara tenen recursos pendents de resolució. Per tot això, Laura, consideren que s'està vulnerant el dret a defensa dels seus clients. Gràcies, Jordi. Creu, senyor Pina, que el Constitucional s'ha tractat diferent aquest cas? Sí, clarament, però em remeto a les pròpies estadístiques de la memòria que edita cada any el Tribunal Constitucional. Ens movem al voltant d'entre un 1 i un 1,5% en els millors dels casos, els anys en els que l'estadística és més favorable, d'admissions a tràmit dels recursos. Com estava explicant molt correctament aquesta informació, en el nostre cas se'ns admeten el 100%, és a dir, s'han admès tots els recursos. Home, s'ha de ser molt ben pensat per pensar que això és una casualitat. Quins són els recursos concrets que havien presentat? Bé, nosaltres n'hem presentat 9, d'aquests 9, 8 han estat admesos a tràmit i l'últim no ha estat admès a tràmit perquè l'hem presentat fa molt poc. I imagino que seguint aquesta dinàmica de que som tan bons, que fem uns escrits tan meravellosos, imagino que el Tribunal Constitucional també ens els admetrà. Són fonamentalment per denunciar la situació de presó dels meus clients, l'ingrés a la presó tant des del primer recurs que vam presentar, que era davant de l'Audiència Nacional, quan la jutge Lamela va posar a la presó el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, com després en les diverses ocasions en què ha passat. Hem denunciat la vulneració dels drets polítics per el fet de no poder permetre que es sotmetessin al debat d'investidura com a candidats a la presidència del govern de Catalunya, tant en Jordi Turull com el Jordi Sánchez. Hem denunciat que la presó de Soto el Real i el jutjat de vigilància penitenciària va castigar Jordi Sánchez per participar a través d'un mòbil en una campanya electoral. Hem denunciat que no se'ls va deixar participar en la campanya electoral com qualsevol altre ciutadà, que no se'ls va deixar agafar l'acta de diputat si pogués sortir a exercir els seus càrrecs de diputat, però també hem denunciat que el jutge d'instrucció no era imparcial perquè hi havia alguna resolució en la que utilitzava la primera persona del plural per referir-se als fets que havien succeït i això enteníem que implicava que no fos parcial en les seves apreciacions. També hem denunciat que un altre jutge, el senyor Francisco Monterde, que és vicepresident de l'APM, que és una associació de jutges, des de la seva associació es feien tuits ofensius cap als líders sobiranistes i enteníem que ell, com a vicepresident d'aquesta associació, n'havia d'estar al corrent i que, per tant, doncs, perdia l'objectivitat fent aquests tuits clarament ofensius contra persones que estava adjudicant. I, finalment, hem presentat, si no recordo malament, dels últims que hem fet, l'aplicació de l'article 384 bis de la Llei d'Enjudiciament Criminal, la suspensió per al fet d'estar processats per un delicte de rebel·lió, que en aquest cas és el cas en el que encara no s'han pronunciat sobre les mesures cautelars i va ser admès a tràmit el dia 6 de novembre. I finalment l'últim, que encara no estan admesos, no ens l'han admès, és respecte a la recusació de la sala que ha de judicar, que ho vam presentar ara a primers de novembre. Si no recordo malament i així de memòria, són els que hem presentat. I no hi ha cap via jurídica per resoldre aquest bloqueig? La vaga de fam és l'única sortida? Jo ja l'he feta. Jo he presentat, crec que més de mitja dotzena d'escrits en el decurs d'un any, demanant l'impuls dels meus recursos, explicant oberta i clarament, perquè no hi hagués cap dubte, la voluntat inequívoca de si la resolució no era favorable acudir al Tribunal Europeu de Drets Humans, manifestant obertament davant del Tribunal Constitucional en tots i cada un dels meus escrits que considerava que s'estava bloquejant deliberadament l'accés al Tribunal Europeu de Drets Humans i fins i tot, que no estan ni proveït, perquè tots aquests escrits no estan ni proveïts, és a dir, no es dona trasllat ni es diu, doncs ja ho mirarem. Fins i tot em vaig presentar un al juliol que coincidia amb que, i realment perquè veiem una mica que el que fan els nostres clients no és un caprici, sinó que té un rerefons. El Tribunal Suprem, recordo, a mitjans del mes de juliol va decretar que el mes d'agost era hàbil.
cosa que no és habitual. I ho va fer sota el paràmetre de que estava defensant els drets constitucionals dels nostres clients, que eren presos, i que, per tant, havia de procurar-se que el judici se celebrés amb la major celeritat possible, i, per tant, habilitava el mes d'agost. Després, durant el mes d'agost, això són figues d'un altre paner, el Tribunal del Suprem no va fer res. Però, en canvi, jo vaig presentar un escrit paral·lel en el Tribunal Constitucional, el juliol, i els hi vaig dir, escolti'm una cosa, miri, el Tribunal Suprem ens està dient que hem d'anar ràpid a fer el judici perquè s'estan vulnerant els drets dels presos. Doncs habiliti vostè també el mes d'agost, perquè jo tinc aquestes mateixes persones amb uns mateixos recursos presentats davant de vostè. Encara és hora que el Tribunal Constitucional em contesti si ha d'habilitar o no d'habilitar. Realment és molt greu que el Tribunal Suprem t'habiliti el mes d'agost per judicar un procediment i el Tribunal Constitucional, que és el que té que garantitzar un dret constitucional, que és el dret a la tutela judicial efectiva, i a un procediment sense dilacions indegudes, no t'habiliti el mes d'agost. Senyor Padrós, en quin moment sap que Sánchez i Turull faran vaga de fam? Fa 48 hores. Fa 48 hores. Utilitzant el seu dret de poder demanar que, com a metge d'ells, pogués anar-hi a la presó, jo els vaig anar a visitar i em van comunicar la seva voluntat d'iniciar una vaga de fam i volien saber, òbviament, la meva opinió. Els va intentar convèncer que no ho fessin? Sí. I la seva reacció va ser? Bé, al final respectar, perquè nosaltres, és a dir, no hi ha cap metge que responsablement pugui justificar ni alentar que un pacient seu, és igual que un amic, pugui iniciar una vaga de fam que posa en risc a la seva salut. I, per tant, jo el que vaig fer és exposar-los el panell de riscos que a curt, a mig i a llarg termini podien haver-hi. Ells eren molt conscients. Volia també assegurar-me de que la seva decisió era feta des de la plena llibertat, de la plena consciència, sense coacció, sense interferències de cap altre tipus, sense ingerències. Va ser així i, evidentment, jo com a metge d'ells, l'únic que puc fer és acompanyar-los, perquè és la meva responsabilitat i, a més, la meva responsabilitat deontològica, així també ho diu el nostre codi d'ontologia, no jutjar les causes ni entrar en el fons, però sí acompanyar, perquè és la nostra responsabilitat, en aquest procés, perquè, efectivament, doncs, no, el patiment no sigui excessiu, o sigui el mínim possible, i en tot cas hi hagi un moment que pugui ser tot plegat reversible. Quin és el protocol penitenciari en aquests casos? Jo el desconec directament. Haig de dir que els serveis penitenciaris de la Generalitat tenen uns serveis sanitaris excel·lents. Excel·lents vol dir que molt probablement pocs serveis penitenciaris a Europa tenen un nivell de serveis sanitaris assistencials del nivell que tenim aquí a Catalunya. Tenen un protocol intern i la competència i la capacitat dels membres de l'equip és molt alta. Jo els conec i puc donar fe que és així. I, per tant, estaran subjectes, malgrat que estan funcionalment, depenen d'institucions penitenciàries, ells jeràrquicament depenen de l'Institut Català de la Salut, però, per sobretot, són professionals sanitaris, són metges, es deuen al codi d'ontologia, i, per tant, dels metges, i, per tant, jo hi confio plenament que l'assistència en aquest sentit ja està sent, perquè, a més, tinc la informació d'avui mateix, de les últimes hores, està sent la que correspon en aquests casos. Tenen algun tipus de permís, algun tracte especial? O sigui, el protocol de la presó, quin és en aquests casos? És el que de moment és estan exactament igual. Jo vinc ara. De fet, avui han dinat al menjador? No. O sigui, han estat a taula al costat dels seus jo companys? Jo ara he arribat fa escassament una hora de Lledoners. He anat a veure ja com havien passat aquestes primeres hores. Se m'ha informat per part de la presó que ja s'ha comunicat formalment per part de la direcció de la presó en el Tribunal Suprem la circumstància ja per tots coneguda. I ells ahir al vespre van comunicar a la directora del centre penitenciari la seva voluntat avui de començar la vaga de fam. Aquest matí a primera hora han
cursat la instància reglamentària per posar-ho en coneixement oficialment, i el protocol de la presó, que seria molt discutible, o és molt discutible, i això en tot cas ja ho analitzarem amb més deteniment, implica que ells igualment han d'anar al menjador. En el cas del Jordi Turull, a més és especialment complexa, perquè un dels destins que té dintre del centre penitenciari en Turull, juntament amb el Josep Rull, és que ells són els encarregats de netejar totes les safates del menjar de la resta dels presos. És a dir, ells, per dir-ho d'alguna manera, recullen taula. Sí. Val? I jo acabo de venir de la presó i els he preguntat si avui havia passat això, i el Jordi m'ha dit sí, hem estat al menjador, Turull ha estat en el menjador sentat amb els presos amb els que normalment dina, sense dinar, quan li ha pertocat, doncs s'ha aixecat i ha fet el que li toca cada dia, que és recollir les safates i tirar la brossa del dinar, i en Jordi Sánchez ha fet el mateix, ha estat en allà. Això jo crec que no hauria de ser així, em sembla que no hauria de ser així. Penso que a ells se'ls hauria de deslliurar d'això, el protocol certament és el que diu. Jo hi puc estar-hi amb desacord, perquè em sembla no només absolutament absurd que se'ls faci anar al menjador, sinó que a sobre és molt més feixuc, perquè no és el mateix estar-te a la cel·la o estar-te a l'infermeria sense accés a la possibilitat de veure el menjar, que està en dejuni. A més, el doctor Pedrós ens ho pot explicar molt d'allò. Avui, possiblement, i ara que jo vinc d'allà, ja estaven bé, però clar, és el primer dia, i per tant, tots possiblement, potser algun primer dia, però les properes 24, 48, 72 hores seran les més complicades. Ara explicarem com seran de complicades aquestes hores i què vol dir una vaga de fam i no de set, però hem d'anar a publicitat, 90 segons i tornem. I wanna fight, still building and burning down the... Jordi Sánchez i Jordi Turull fan vaga de fam, però no de set. Per tant, entenc, doctor, que això vol dir que d'aigua en prendran. Aigua i... I altres líquids? No. Aigua amb salts, perquè no es produeixi una deshidratació. Ara és una vaga de menjar, és una vaga de fam de menjar, però conservant la hidratació. Aquesta, de moment, és la voluntat que ells han expressat de fer, i per tant, com deia abans en Jordi Pina, hem d'esperar que els efectes, diguéssim, les primeres hores no són rellevants, però de manera progressiva s'aniran presentant els símptomes propis d'aquestes situacions, i no cal dir que a mig termini, a llarg termini, aleshores el risc ja potencial per la salut és objectiu. Si calgués ingrés hospitalari, se'ls traslladaria a un centre? Bé, que a Catalunya tenim un mòdul penitenciari hospitalari, l'Hospital de Terrassa, molt bo, per cert, i després hi ha l'Hospital de Manresa, la Fundació Altaia, que també estan en condicions. De totes maneres, estem pas... Jo crec que és important, quan parlem del tema de la vaga de fam, no banalitzar-ho, perquè he sentit i he llegit en aquestes últimes hores com si això fos un dejuni normal. Estem parlant d'una cosa que és molt important, és molt transcendent, que té i pot tenir conseqüències irreversibles. Quines? Bé, sobre la salut, no ho sabem, però estan descrites, depèn de fins on arribi i com pot afectar individualment la salut de cadascú. Aquesta va ser la meva obligació com a metge, d'informar-los. Però jo el que vull també informar és que aquesta no pot ser una conducta imitable. He sentit, escolta, farem vagues de fam. Escolta, això és un tema molt transcendent, és molt important. Deixem-li dir, el punt de severitat és greu. El nostre país, per sort, deixem dir per sort, no tenim masses antecedents els últims anys, potser des de l'època de la transició, i el cas del francès em sembla que és a Mallorca, però no en tenim casos, i per tant és un fet realment excepcional en tots els sentits. I ha de tenir una consideració d'excepcionalitat i de saber explicar a la població que aquest és un fet que, precisament per la seva gravetat, no pot ser tractat de forma banal, pensant que això és una cosa que tothom pugui fer de qualsevol manera.
Aquesta és una decisió molt meditada, almenys jo sí que els hi puc dir que parlant amb el Jordi Turull i amb en Jordi Sánchez ho tenen absolutament molt interioritzat, molt meditat, molt valorat, i jo no puc fer res més que com a metge respectar-los i amb la meva obligació com a metge és acompanyar-los i tot l'equip assistencial, evidentment. Si quan comença el judici encara estan fent vaga de fam, què passarà amb la seva compareixença davant del tribunal? Els poden obligar a traslladar-los a Madrid? No? Això afectarà el judici d'alguna manera? Bé, aquí hi haurà... A mi no m'agrada parlar d'aquests terminis, primer perquè no sé quan se celebrarà el judici, perquè aquí tots tenen moltes coses, però encara estem fent els escrits de defensa i vés a saber d'allò. Ja sé que hi ha molta gent al Tribunal Suprem que té moltes ganes de córrer, però les coses han d'anar a pamades. Jo no sé quants dies ells faran vaga, no sé quants dies aguantaran físicament, un o l'altre, o tots dos, perquè això, com deia el doctor, va també a cadascú, al seu metabolisme, però, òbviament, a partir d'aquí seran els professionals de la medicina els que suposo que faran els informes corresponents per determinar si hi ha una persona que està en disposició o no està en disposició física de poder estar en un judici. Jo espero que, tenint en compte que el judici... O amb un trasllat, vull dir que en aquest sentit els metges són els que ho tenen que dir, però a mi no m'agradaria avançar aconteixements. De moment estem en el dia 1 de la vaga de fam i anem a pam, deixant transcorrer els dies i no mirem a llarg termini. El que està clar és que ells, quan han pres aquesta decisió, no han mirat el calendari judicial. Saben si hi ha cap altre pres que tingui pensat sumar-s'hi? Perquè només són dos i d'un mateix partit. Bé, són dues persones que han pres aquesta decisió perquè tots dos han considerat que ells eren els que havien de començar això i liderar-ho, perquè tots dos se'ls va malmetre el dret a poder ser escollits presidents de la Generalitat. Jo puc parlar per un altre client que tinc allà dintre, que és en Josep Rull, i a més hi ho he parlat ara fa un moment, perquè li he dit com estaven. En Josep Rull no descarta sumar-s'hi. El que passa és que, com molt bé deia el doctor Pedrós, això són coses molt individuals i molt personals. I de la mateixa manera que ell va poder tenir una conversa amb ells més oberta, parlant de la sintomatologia i de... A mi m'ha vingut el peix venut, per entendre'ns. És a dir, jo, òbviament, no puc aconsellar o deixar d'aconsellar una cosa que és absolutament personal. I de la mateixa manera tampoc ho farem en Josep Rull. Ha de ser una decisió d'ell. Ell m'ha dit, diu, jo no ho descarto, ho haig d'acabar de valorar, de meditar, però de moment començaven ells dos perquè també era una qüestió més simbòlica de totes dues persones que no se'ls van. I saps si hi ha cap altre pres que s'ho estigui replantejant? Jo dels altres no li puc parlar perquè no m'he entrevistat amb ells. Jo puc parlar d'en Josep, que és el client meu, i òbviament amb ell sí que li he preguntat. Li he dit, tu com ho veus? I em diu, bueno, ho estic valorant, ho estic acabant de meditar i m'estic preparant per si prenc la decisió, que no la descarta. Vostè, senyor Pedrós, sap si hi ha cap altre pres que s'ho plantegi? Ara faré una cosa que és de manual. Per secret professional no podré contestar-li. Per tant, ni sí ni no? No li puc contestar. Tinc l'obligació de mantenir la reserva de les converses que tinc amb els meus pacients. Per tant, si ho hagi de fer, si és que ho ha de fer-ho, o no ho ha de fer-ho, o ha d'explicar-ho, ho han d'explicar els afectats. Però ha parlat amb els altres presos, vostè. Esclar que he parlat. Si el Tribunal Constitucional desbloqueja algun dels recursos, deixaran de fer vaga? L'aturaran? Ha de quedar molt clar. No és una vaga de fam perquè el Tribunal Constitucional faci o deixi de fer. No és ni perquè els deixin en llibertat o no els deixin en llibertat, ni perquè la resolució sigui blanca, grisa... No, això seria intolerable. És a dir, no pot ser. És una denúncia. Quan les persones que fan aquesta denúncia considerin que l'objectiu que han denunciat ha arribat a la seva fi, suposo que llavors decidiran lliurement acabar la vaga. Però no hi ha cap objectiu ni es pretén que el Tribunal Constitucional demà resolgui i deixi de resoldre. No, simplement és denunciar una cosa precisament perquè la gent valori de qualsevol tipus, no fa falta que sigui la gent independentista o sobiranista, que la gent valori que una cosa que tots
inclús els que formem part en l'àmbit de la justícia, donem com una normalitat que és que un tribunal constitucional pugui trigar un any, dos anys o tres anys en resoldre una qüestió tan important i tan greu com és la llibertat dels éssers humans, que ho normalitzem de tal manera que tots ens quedem amb una cadira i no fem absolutament res. Per tant, ho apuntaven abans els companys en començar. Quan s'acaba? Perquè el més difícil és decidir quan s'acaba aquesta vaga. Quan ells decideixin, això sí que és, el doctor Pedrosa abans ho deia, és una qüestió personal i també d'aguant del propi cos de cada un d'ells. Serà una decisió d'ells. Nosaltres, no, jo quan he parlat amb ells, ells em diuen, no, doncs plegarem el dia 23 a les 14:50. No. Arribarà un dia en què ells probablement diran, molt probablement el doctor Pedrós, per una qüestió mèdica, i probablement també a mi diran, nosaltres considerem que estan assolits els objectius de la protesta que nosaltres hem fet, de la denúncia que nosaltres hem fet, i considerem que no té més sentit tirar endavant. Anem a veure com ha anat en altres casos de vaga de fam, que n'hi ha hagut molts altres al llarg de la història. Ens els explica el Miquel Sae. Bona nit, Miquel. Bona nit, sí. Com bé dius, al llarg de la història, les vagues de fam s'han fet per aconseguir reivindicacions polítiques i socials i per denunciar situacions d'injustícia. Un dels grans impulsors d'aquest tipus d'acció de protesta no violenta va ser Mahatma Gandhi. El pensador i polític indi va arribar a estar-se 24 dies sense menjar la vegada que va aguantar més. Considerat un dels pares de la resistència passiva i de la desobediència civil, va estar empresonat diverses vegades al llarg de la seva vida i va deixar d'alimentar-se en una vintena d'ocasions per protestar contra els britànics i per aconseguir la independència de l'Índia. Una altra vaga de fam que va tenir una gran repercussió internacional va ser la que van fer els presos de l'IRA a principis dels anys 80. El conflicte d'Irlanda del Nord, recordem-ho, va enfrontar unionistes partidaris de continuar dins del Regne Unit amb republicans que volien aconseguir la independència per integrar-se a la República d'Irlanda. Va ser durant la segona meitat del segle XX. Bobby Sands, aquí el veiem, va ser militant de l'IRA de l'Exèrcit Republicà Irlandès, va morir després de fer una vaga de fam de 66 dies. En el seu cas, reclamava al govern britànic que el considerés pres polític, que li atorgués aquest estatus. Però, de fet, no cal anar tan lluny per trobar vagues de fam sonades, per exemple. Aquí a Catalunya, tal dia com avui, que han començat la protesta Jordi Sànchez i Jordi Turull, però fa 45 anys, Lluís Maria Xirinacs començava una vaga de fam a la presó de la Model per reclamar l'amnistia dels presos polítics del franquisme. En el seu cas, la protesta es va allargar 42 dies. I, de fet, no era la primera vegada que Xirinacs feia vaga de fam. El capellà, polític i activista per la pau, va deixar de menjar en diverses ocasions fins al final de la seva vida, fins al punt que es va deixar morir d'inanició en un bosc del Ripollès, segons va deixar escrit en un acte de sobirania absoluta. Ja més recentment, també va fer vaga de fam, per exemple, Jaume Sastre. Aquest professor mallorquí l'any 2014 va protestar durant 41 dies contra la política educativa del PP Balear. Va posar en risc la seva vida per defensar una escola digna de qualitat i en català. A banda d'aquests casos que hem vist, n'hi ha d'altres. Per exemple, l'any 1994, 7 presos independentistes van fer una vaga de fam durant 16 dies a la presó de Brians. En aquest cas, denunciaven que portaven 2 anys de presó preventiva i que estaven patint tortures. També han fet vagues de fam els presos d'ETA. Per exemple, de Juana Chaus, l'any 2006, va arribar a estar-se 63 dies fent aquesta protesta. I també han fet vagues de fam en diverses ocasions els immigrants que arriben als TIES, als centres d'internament d'estrangers, en aquest cas, per evitar ser deportats. Com dèiem, Laura, els motius no sempre són polítics. Anem a parlar amb una d'aquestes persones, és el professor Jaume Sastre, de Mallorca. Senyor Sastre, bona nit. Bona nit. Hola. Benvingut. Endavant. Per què va fer la vaga de fam? Bé, bon a tots, bon vespre i gràcies per convidar-me. Gràcies a vostè per venir, que ve des de Mallorca directament. Sí, dit i fet. A veure, m'ha demanat per què vaig fer vaga de fam. La vaga de fam s'ha de situar dins un context. Era una lluita dels docents contra una política de retallades i una política hostil a la llengua a l'escola i moltes altres raons, hi havia un decàleg. Aleshores, després d'una situació molt semblant a la que viu Catalunya, no? Ja havien fet manifestacions, concentracions, cassolades,
marxes reivindicatives de tot tipus, els curs del 12 al 13 van fer 3 dies de vaga per separat, aleshores es va anar creant dins les sales de professors dels centres de Mallorca i de Menorca i Eivissa i Formentera un sentiment que havien de fer una vaga indefinida. Van començar els curs 13 a 14 en 3 setmanes de vaga indefinida, a veure que Bolsà no afluixava, que no tenia raons. Aleshores van viure un moment molt delicat, perquè si continuàvem, corríem el perill de que hi hagués divisió entre nosaltres i també d'esfondrar la caixa de resistència que s'havia recollit a través de la col·laboració de moltíssima gent i de fer una subhasta col·laborativa d'artistes, etc. Aleshores vam plantejar el tema com una marató. No, una marató no es fet 100 metres lliure, ni 5.000, i ho vam allargar en els curs, i van dir, aturam ara. En aquell moment el comitè de vaga tenia una gran autoritat moral sobre els companys, perquè no érem alliberats sindicals, i per tant la gent sabia que tot el que havien fet, ho havien fet, llevant hores a la família, en els amics, en hora extralaboral. Aleshores va arribar a un acord d'aturar-ho, continuar mantenint vagues puntuals d'un dia, i que a final de curs hi tornaríem. I així va ser. A final de curs, un grapat de docents van promoure fer un aprovat general, massiu, això vol dir nota mínima 5, però si un aldot té un 8, era un 8 o un 9. No va arribar al 75% que tenim com a norma aquesta assemblea, per d'un davant havia de ser un 75%, aleshores va sortir la idea, bé, doncs, mira, no podem fer una sortida de cavall i una arribada d'asa, no? Arribar a final de curs, doncs, cansats, i donant-nos per vençut, i va dir, bé, doncs, mira, fem una vaga de fam. I per fer una manifestació de convèncer molta gent, per fer una vaga de convèncer molta gent, però per fer una vaga de fam, basta que algú estigui convençut i se tira a la piscina. I va passar 41 dies sense menjar res? Sí, sense menjar res. Només bevent aigua? Bevent aigua salada, aigua marina. Aigua salada? Sí. Per què? Doncs perquè els meus assessors mèdics em van dir que la sal, la aigua salada, que jo crec que no havien de beure, que si se bevia a poc, doncs té tots els sals i minerals que són importantíssims. Tenia seguiment i assessorament mèdic, sí, entenc. Sí, tenia primer un metge, un homeòpata, després se va afegir un altre i també tenia dos metges de la medicina, diguem-ne, convencional o oficial. Tenien 4 metges. I va fer la vaga a casa? No, vaig sortir del meu hàbitat habitual. No és el mateix fer una vaga dintre teva que passes per la cuina i vols ser a l'air i sense olor de menjar. Vaig anar a un lloc on era un casal a part, en el de fora de Palma, que en Jaume Sant Andreu gentilment mos va deixar. I allà ni sentia olor de menjar, era un lloc totalment diferent. Per tant, crec que és molt important això que heu explicat, de que el nostre Jordi és això de que anar a servir en el menjador, això, en fi, això hauria de ser un acte de desobediència, és a dir, no moure-se de la celda, no s'han de moure, s'han de moure al mínim, gastar les mínimes forces, i és importantíssim que no estiguin mai tots sols. Jo mai vaig estar tot sol. Per què? Doncs perquè, en fi, et pot passar qualsevol cosa, et pots tenir... Aleshores, jo al vespre m'acompanyava sempre dues persones i hi havia tot un entorn. És a dir, jo me vaig assessorar amb gent que havia fet vagues de fam i aleshores em van dir, escolta, t'has de desconnectar, m'he de veure, per una banda, hi ha d'haver portaveus, hi ha d'haver tot un aparell que gestioni l'agenda, de gent que te vol venir a veure, tu t'has de desconnectar tota aquesta pressió, jo no mirava ni tuits ni xarxes socials i pràcticament no mirava la premsa, i em deien, tu la teva feina és aquí, aguantar, resistir, que fes el mínim esforç físic a fi de durar. Perquè la vaga de fam, els primers 10 dies vaig descobrir que els mitjans de comunicació no s'interessaven, perquè hi ha hagut molt de fraus o gent que comença i al cap d'un dia s'atura, no és el cas aquest, evidentment, que hi ha una expectació mundial, però no sé qui algú va dir que una vaga de fam acaba que a ningú li interessa, tot el contrari, cada dia que passa es multiplica l'interès informatiu, polític, i bé, jo us puc dir que me vaig aturar el dia 41, però si hagués durat 3 dies més, el tema ja és arribat a la taula d'Angela Merkel. El que passa és que nosaltres vam començar a activar les relacions internacionals massa tard, és a dir,
ara ho plantejarien ja d'una manera, i perquè com s'està fent ara està molt ben plantejat, perquè ara ja és un problema a nivell internacional. Senyor Pina, vostè demanarà que Sánchez i Turull es puguin quedar sols o es puguin quedar tranquils a la cel·la, com planteja el senyor Sastre? Bé, ho plantejarem. No em correspon tant respondre a mi, sinó que... O sigui, no és una qüestió d'advocat, sinó del metge. Sí, perquè jo, que hem tingut oportunitat de comentar una mica abans i ell m'ha fet aquestes reflexions, i en el nostre cas, com que el protocol penitenciari és el que és, però bé, probablement no haurem de valorar. A mi personalment, el que comenta de les nits, doncs és una cosa que em preocupa. Que tinguin acompanyament. Sí, clar, em preocupa. Amb aquesta finalitat, si em permets, jo es dona la condició de que jo, a banda de ser el metge d'aquests presos, sóc el president del Col·legi de Metges, i per tal de precisament que no interaccioni el que són les meves opinions, malgrat que jo he estat molt escrupolós en no manifestar-me en el fons de les raons individuals, que més crec que ningú està en condicions, i menys els metges de jutjar-la, però sí que entenc que en vares de donar empara a les actuacions, a revisar el protocol, donar empara precisament l'exercici de la llibertat individual dels presos que estan en vaga, a revisar inclús i poder donar informació als mitjans i a la pròpia societat sobre quin són l'estat de salut dels presos, o inclús donar resposta als interrogants que es puguin sorgir, he decidit constituir una comissió d'experts independent, presidida pel president de la Comissió d'Ètica i Deontologia del Col·legi de Metges, el prestigiós doctor Josep Terès. Estarà integrat per persones i figures del món de la bioètica i també de l'expertís en diversos camps, precisament per poder, entre altres coses, poder revisar el protocol, poder donar empara també als propis metges i a l'equip assistencial, i sobretot per blindar tot el que puguin ser coaccions o ingerències sobre l'equip que dona assistència en els presos. Senyor Sastre, sí. Sí, per a mi la vaga de fam és un acte de sobirania. De sobirania personal. Personal. Per tant, d'aquest punt de vista, penso que és important traspassar la responsabilitat, per exemple, més que el metge o l'advocat, traspassar-la en el director de la presó. Si jo me decideix que posar en vaga de fam, decideix que igualment, per exemple, quedar-me a l'habitació, al llit. I punt. És un acte de sobirania. Què pot fer la direcció? La direcció ja ha de saber que ell és el màxim responsable del que passa. És a dir, si passa alguna cosa, el segon vespre, el primer vespre, ell és el responsable, perquè aquesta gent ha d'avisar que està en vaga de fam. Abans ens explicava per tant, com parla la instància. Més que nosaltres anar a la nostra responsabilitat del metge o del missè, no, escolti, senyor president o senyor director de la presó, estic en vaga de fam. Si passa res, que en dematí en obrir la celda, doncs ha passat qualsevol cosa, vostè és responsable. I penseu bé, i per la seva seguretat i per el seu prestigi professional, el que faria o hauria de fer és dur la infermeria, que estigués acompanyat constantment i vigilat amb gent que li fes proves, de prendre pols, etcètera, etcètera. Per tant, penso que no només es feia vaga de fam i no menys, sinó dir no, no només feia vaga de fam i no menys, sinó que jo he decidit que ara no sortiré de la celda i que quedaré aquí a descansar. Perquè, entre altres coses, considero que és una tortura psicològica que damunt que faig vaga de fam me facin anar en el menjador a retirar les sobres del menjar. Jordi Sánchez li va demanar consell? Jordi Sánchez, espera fer memòria, l'any 2015, a l'octubre, va venir a Mallorca, van tenir ocasió de parlar i em va demanar que li explicàs com havia anat, com ho havíem fet, com ho havíem plantejat, perquè jo he dit com ho havíem fet, perquè érem un grup, en un moment determinat eren 40-50 persones, gent que duia Facebook, gent que duia Twitter, gent que... En fi, jo estava allà, només m'havia preocupat de reservar les forces, dosificar-les,
Va xerrar moltíssima gent, puc dir que fins i tot me va venir a veure un diputat del PP, d'acord. M'arribava moltíssima informació també de l'àrea d'entorn de Bauçà, d'acord. Aleshores, tu prens una decisió i has de procurar doncs, aïllar-te una mica. I creu que Jordi Sánchez ja s'ho rumiava en aquell moment? Jordi Sánchez prové de Crida de la Solidaritat, va estar amb Àngel Colom, per tant coneixíem perfectament Lluís Maria Xirinats i tota aquesta tradició. I aleshores, quan em va parlar fa 3 anys, està clar que ell ja aquesta idea li... Després vaig venir una vegada a Barcelona i vaig parlar amb gent de l'ANC, on les quals hi havia metges, i vàrem aprofundir encara més en termes. Una cosa, obrim les preguntes als periodistes. Comencem per tu, Laura. Sí, hola, bona nit, senyor Pina. Li volia preguntar si creu que l'Estat ho pot interpretar com un xantatge a la vaga de fam. Ja sé que vostè ha dit que no, però des de l'altra banda, i també saber si creu que el Tribunal Constitucional està prevaricant amb aquesta dilació de les resolucions. I després, només a títol de curiositat, m'agradaria saber quants quilos va perdre el senyor Sastre quan va fer la vaga de fam. Doncs comencem per aquesta, que serà de resposta més ràpida, segur. Banda inicial, em van fer uns anàlisis químics on hi havia tot tipus de mineral, etc etc. Durantes me van fer dues anàlisis i vaig perdre 18 quilos. 18 quilos. Senyor Pina. La veritat és que no tinc ni idea de com s'ho pot prendre el govern espanyol. El que sí que m'ha sorprès ha estat veure les reaccions de la vicepresidenta del govern, també del president, i d'un comunicat que ha fet el govern, que jo crec que l'han fet, i aquestes reaccions han estat sense escoltar el que he llegit aquest dematí a les 11, perquè allà estan parlant o han sortit a la palestra per dir que Espanya és un estat democràtic i de dret i que es garantitza un judici just, i com acabo de repetir, això no és el motiu de la vaga i per tant no s'està plantejant. Si hi ha un judici, podria fer una altra de vaga per valorar o no valorar si el judici serà just o no serà just, però aquest no és el motiu. Per tant, la interpretació que fa el govern espanyol no crec que pugui ser com a xantatge. De fet, això és una opinió personal, si jo fos el president del govern em preocuparia molt i molt de que uns ciutadans del seu país haguessin de fer una vaga de fam denunciant que l'alt tribunal, el tribunal que garantitza tots els drets constitucionals de tots els ciutadans d'aquest país, que ens omplim la boca de tan social i democràtic i tal, resulta que fa les coses aquestes i que triga un any a resoldre una cosa que podria haver resolt en 15 dies o un mes. Això és el que a mi em preocuparia. Per tant, dubto molt que s'ho puguin prendre amb un xantatge. I dos, a mi no m'agrada parlar de prevaricació. És a dir, els meus clients han denunciat uns fets. Evidentment, aquí no estem parlant d'uns jutges que hagin dictat resolucions injustes a sabendes, que és el que significa el delicte de prevaricació. Simplement el que s'està denunciant és una lentitud absolutament injustificada. Però creu que hi ha un motiu voluntari per aquest... Ells pensen que són els autors del manifest, que això suposa o està fet amb la voluntat inequívoca de retrasar això, perquè no hi ha cap altra explicació que això trigui tant temps. I creu, com apuntava el senyor Sastre, que si s'allarga molt la vaga de fam acabi sobre la taula d'Angela Merkel, el cas? Ostres, no ho sé. Jo no ho dubte cap de ser manera, no? Molt abans. Jo no sé si ha de trigar molt en què arribi, no a la taula de la senyora Merkel, sinó... No, a l'opinió pública internacional. Jo he vist avui tots els mitjans de comunicació espanyols i he tingut informació de com s'ha rebut la notícia als mitjans de comunicació internacionals i, per exemple, amb tots els telediaris de totes les cadenes estatals ha sigut primera notícia abans inclús que les eleccions a Andalusia es celebren demà. Per tant, he de suposar, i així em consta, que a nivell internacional també he tingut un ressò en Salvador deia abans. És a dir, aquesta no és una vaga de fam que agafarà volada el dia 22, sinó que ha agafat volada des del primer dia. Jo, Vicent. Jo li volia preguntar també al senyor Pina. El senyor Padrós ha fet com una distinció molt certera entre el que diríem la seva voluntat i el que vostè ha de fer en un cas com aquest pel codi deontològic, etcètera, etcètera. M'interessa la part de l'abogat.
L'advocat, que és vostè, ha de fer una defensa jurídica, una defensa tècnica, en aquest cas, però fa la sensació de que l'actitud que han adoptat ells va en la línia més d'una defensa política i de la necessitat de denunciar políticament un comportament que des del punt de vista judicial és irregular. N'hi ha una muntanya de fets, començant per la seva mateixa detenció, que són molt difícils d'explicar en termes legals. Jo li he sentit dir a vostè en diverses ocasions que tot el que va estudiar a la facultat no serveix per res perquè li han canviat completament la jugada. Com a advocat, quin valor dona aquest altre element, a l'element polític? És a dir, això què pot significar políticament? Home, per mi, i jo ho he dit moltes vegades, per mi en aquest cas és transcendental. És a dir, no es podria entendre mai aquest judici des d'un punt de vista estrictament tècnico-jurídic. És a dir, aquí jo sempre he explicat que els advocats tenim una tasca, que és la d'agafar el codi penal i ensenyar-lo a tothom i dir, escolti'm, des de dalt de l'estrat això no és constitutiu de delicte i per tant s'estan fent, que és el que a mi m'està pertocant fer, és a dir, jo faig la meva feina, jo he presentat nous recursos d'empara al Tribunal Constitucional, m'he preocupat d'anar impulsant aquests procediments, presentant els corresponents escrits, faig la meva feina jurídica, evidentment en tots aquests recursos hi ha òbvies pinzellades polítiques perquè és inevitable, i amb ells els hi correspon l'aspecte polític. El dia del judici, els que hauran de parlar de política amb un judici eminentment polític, els hi correspon amb ell. Jo crec que són aquesta simbiosi entre el que és la barreja del que... El que no seria raonable és que jo des de l'estrada parlés de política i que els Jordis o tots els altres des de baix de l'estrada parlessin de dret. Crec que això és el que realment li donarà consistència en aquest procediment, el que ells puguin explicar obertament a tota la ciutadania el que ha passat en aquest procediment, de què va aquest procediment i quins són els aspectes polítics del que s'està buscant amb el dret. Jaume, volia fer alguna aportació. Sí, en una vaga de fama és molt important el motiu pasqual, el FAS, no? La vaga que jo vaig fer no vaig plantejar, per exemple, que retirar el TIL o que llevar algunes mesures que havia pres. L'objectiu que jo vaig triar va ser fer vaga de fam reclamant en el president Bauçà que convoqui dos comitès de vaga, de l'Assemblea i dels sindicats, a negociar. I ho va aconseguir? Era un objectiu que tenia un perill per mi, perquè si Bauçà hi hagués tingut mà esquerra, convoca els dos comitès a una taula i després ens passen cançons i jo quedava, la vaga quedava absolutament desactivada. Prèviament havíem fet un estudi psicològic del senyor Bauçà, amb amics psicòlegs i algun psiquiatre, i vam arribar a la conclusió que aquest home era molt autoritari, era molt militarista, autoritari, i que se mantindria, i així va passar. Se va mantenir, se va mantenir, se va mantenir, i al final ell mateix se va autodestruir. Per tant, és molt important el motiu. En aquest aspecte, el motiu que heu exposat, és a dir, no dir que el Tribunal Suprem o el Tribunal Constitucional, no, denunciant que el Tribunal Constitucional està boicotejant això a posta, ho volen denunciar, això penso que és una... A dir, moltíssima gent estirar a favor. És a dir, jo quan jo demanava, no, faig vaga perquè reclam negociació, qui pot estar en contra d'això? És que el vàrem aïllar, fins i tot dins del seu partit. Per tant, en aquest sentit, aquest plantejament que feis, a mi m'ha semblat molt, molt adequat. Susana. Jo tinc dues preguntes per al doctor Pedrós. Doctor, bona nit. A veure, la primera, vostè és metge personal, ens ho ha comentat, no sé si de tots els presos, o si més no, d'uns quants. Sabem que ells tenen els seus metges a dins de Lledoners, que els visiten, corregeix si m'estic equivocant. No, tenen una equip assistencial a dintre. Exacte, que els visita cada dos dies, si no tinc mal entès. Que són els responsables directes. Exacte. Fins a quin punt vostè té capacitat d'intervenir a l'hora de visitar-los? O sigui, si vostè va a veure'ls a la presó, els pot visitar? Aquesta és la primera pregunta. I després, quina capacitat té vostè per decidir o per prendre decisions per sobre o no de l'equip de Lledoners? Aquesta és la primera. I després, la segona pregunta que li volia fer, ho hem estat comentant abans fora de plató, aviam, si una persona decideix voluntàriament una vaga de fam, com és en aquest cas, fins a quin punt, en cas que els serveis mèdics, sigui vostè o sigui els metges de la presó, consideren que té la seva vida en perill, el poden forçar a l'alimentació?
Jo sóc el metge de confiança d'aquests presos, fora de la presó. A dins la presó, el responsable mèdic són els serveis sanitaris assistencials, són els que tenen l'última paraula. Per recomanació, per sentit comú, per manera de fer, el que fem és posar-nos d'acord. I, per tant, jo no he tingut mai cap dificultat per donar la meva opinió, per compartir-la. Això és una cosa molt habitual entre companys i normalment sempre hi ha acord i jo no tinc en aquest sentit, no només no tinc cap retret, sinó que tinc una absoluta confiança. Em sembla que ho he dit abans, i a més ho ha de saber també la ciutadania, perquè és un element per sentir-nos orgullós de coses que té aquest país, que és els serveis sanitaris penitenciaris són d'altíssim nivell al nostre país. Per tant, jo li haig de dir que no tinc cap, en aquest sentit, cap dificultat, i és cert que ells a vegades tenen necessitat de poder expressar o de poder comunicar temes de salut, i són ells amb aquest dret el tenen, el reglament ho permet, poden reclamar la presència del seu metge de confiança, i jo el que vaig és acudir, però no anàvem d'esmenar, tampoc és el meu estil, però no ho ha estat mai, i per tant ens posem d'acord. I respecte a la segona, el codi d'odontologia és absolutament claríssim. Els metges no podem anar en contra de la decisió dels nostres pacients. En vaga de fam, a més específicament, l'article 53 del Codi d'Odontologia. I, per tant, nosaltres quedaríem eximits de que se'ns forci a una alimentació en cas de que el vaguista no estigués en condicions de poder prendre la decisió. Ho dic perquè aquest és un element, precisament, per això hem creat també la comissió d'experts, perquè espero que no haguem d'arribar a aquesta situació, però esdevindria un conflicte des del punt de vista ètico-legal molt important, perquè nosaltres ens devem per lleialtat al nostre pacient. Però podríem demanar, per exemple, un ordre judicial? Nosaltres no ho farem, això. El que passa és que nosaltres sí que aconsellarem, i hem aconsellat, i jo personalment ho he fet, a que tots els dos presos, que Jordi Turull i en Jordi Sánchez, signin un document de voluntats anticipades. Per què? Què vol dir aquest document? Doncs com són els documents de voluntats anticipades, doncs dipositen la decisió, en cas que ells no tenen capacitat per poder decidir, sobre unes persones determinades, amb testimonis, per tant, amb garanties per poder decidir, en cas que ells no estiguessin en condicions, per prendre les decisions que correspongués. No? I en aquest cas, en qui deleguen? En les seves famílies? Això ja ho decidiran ells. Però ja l'han signat el document. No, dic que jo he aconsellat, si no es fa avui, es farà demà, es farà demà passat, es farà aquests dies, el fet que hi hagi un document de voluntats anticipades, que em sembla que és un element que dona seguretat ètica i jurídica als professionals i també amb ells i a les seves famílies. No sé qui ho faran, ja ho expressaran. Ho faran amb les seves dones, per exemple? No ho sabem aquí, però aquesta tarda ho hem parlat i han de decidir ells, cada un d'ells, a favor de qui fan. Jo no tenia cap paper firmat, però hi havia unes persones que sabien que havien de fer, si jo no podia respondre. Xavier. Sí, senyor Pina, bona nit. M'ha dejat un poco más tranquilo, m'explico, porque claro, yo he empezado diciendo que me parecía que si empiezan una huelga de hambre es relativamente fácil empezarla, pero es muy difícil ponerle punto final, sobre todo teniendo en cuenta que yo entendía que había un objetivo finalista que era efectivamente desatascar esos recursos. Ya he entendido que no, que en realidad es una denuncia, y entonces yo quiero aportar también mi granito de arena para que podamos hablar de esta cuestión que es el fondo de la huelga. Si tenemos un Tribunal Constitucional elegido, 4 por el Senado, 4 por el Congreso, 2 por el Gobierno y 2 por el Consejo General del Poder Judicial, que ya nos hemos enterado cómo se elige, estamos hablando de un tribunal político, y ustedes lo saben. Y ahí el problema de fondo, es que nosotros podemos anticipar cuáles son las sentencias, incluso con votos particulares, que esto es inaudito. La pregunta es, ¿todo esto tiene alguna equivalencia en algún sistema judicial europeo? ¿Pueden ustedes volver al Tribunal Europeo de Derechos Humanos para denunciar esa dilación, aunque todavía no esté resuelto el caso en España? Porque claro, se puede dar la paradoja que luego efectivamente le condenen por dilación.
Sí, a veure, nosaltres hem fet les averiguacions oportunes respecte a si es podria haver ja anat directament salvant aquesta dilació, és a dir, crec que no hi ha antecedents. El que passa és que nosaltres, que no ho sé si ho farem aviat o més endavant, una de les coses que sí que estem valorant i estem treballant des de ja fa dies és en poder-li explicar al Tribunal Europeu de Drets Humans que anem directament amb ell perquè entenem que ja hem esgotat la via jurisdiccional ordinària, perquè hi ha un tribunal que ens està dilatant específicament i concretament això per evitar que hi anem. De fet, no hi ha antecedents, perquè normalment quan tu arribes al Tribunal Europeu de Drets Humans sense haver arribat a totes les vies, automàticament la demanda s'inadmet en 10 minuts, vull dir, no hi ha opcions. Però penso que en aquest cas, i tenint en compte que nosaltres ja estem denunciant aquesta realitat i que a hores d'ara m'imagino que magistrats del Tribunal Europeu de Drets Humans en deuen tenir ressò del que s'està denunciant per part dels nostres clients, això podria obrir una porta. Claro, porque es que además lo que pasa después es que cuando llegan los palos del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, torturas, Bateragune, esto se liquida pagando una multa que encima la pagamos usted y yo y todos los demás, todos los que están aquí con nuestros impuestos, y nadie se responsabiliza. El Consejo General del Poder Judicial no ha pedido explicaciones jamás a un juez por el que ha sido condenado el Reino de España genéricamente. Uh-huh. En vez de decir, no, Menganito ha hecho mal su trabajo o ha estado dilatando indebidamente este proceso por una cuestión política. Claro, si llega la denuncia después y llega la condena después, que ya es llegar, no pasa nada. Sí, porque además hi ha l'article 56 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional i el 57, que ara nosaltres, per exemple, l'hem invocat arrel d'una sentència que va sortir la setmana passada d'un dissident kurd contra Turquia, que és un cas molt semblant al nostre, i això ens ha permès fins i tot poder demanar aquesta ampliació de mesura cautelar. Les mesures cautelars en els procediments estan precisament per pal·liar aquests defectes que vostè denuncia. Efectivament, però si resulta que nosaltres demanem mesures cautelars, perquè tu al final dius, escolta'm una cosa, com que vostè resulta que ja veig que triga molt, jo cautelarment li dic, deixi'm suspens això, no malmeti més els drets del ciutadà. Poso un exemple, amb l'article 384 bis de la llei d'enjuiciament criminal, no només es posa en joc els drets polítics del Jordi Sánchez, de l'Oriol Junqueras, del Raül Romeva i de Jordi Turull i del Josep Rull. Es posa en joc les majories parlamentàries d'un Parlament escollit democràticament. Doncs aquesta és una opció. Si tu has de trigar un any, dos anys o tres anys, imaginem-se que ara el Tribunal Constitucional triga, perquè aquest és l'últim que he presentat, aquest no van admetre a tràmit. Imagini's, si el primer, que és de novembre d'any passat, encara no en sé res, no li explico el vuitè, quan arribarà? Doncs quan arriben aquí, imaginem que el Tribunal Constitucional diu, no, escolti'm, està ben aplicat el 384 bis. I resulta que llavors jo me'n vaig al Tribunal Europeu de Drets Humans. I el Tribunal Europeu de Drets Humans diu, no és veritat, aquest article no es podia aplicar perquè aquests senyors no havien comès un delicte de rebel·lió, etcètera, etcètera. Estem parlant que s'ha acabat la legislatura. I resulta que hem estat en una legislatura de 4 anys amb un Parlament amb unes majories absolutament diferents de les que van votar tots els ciutadans del país. Nosotros tenemos el caso de Otegi, no se pudo presentar a las elecciones. La segunda fuerza política de la comunidad autónoma vasca no se pudo presentar el candidato que querían. Y ahora resulta, ahora vete a arreglar eso políticamente. No tiene mucho sentido. Jordi Pina, Jaume Sastre i Jaume Pedrós, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit i molta sort a tots tres i als seus clients en aquest cas. I que passi Pilar Rahola, la volen saludar? Sí, home. Sí? Sempre és un plaer, no? Pilar, bona nit. Bona nit.